Els règims autoritaris passen a ser de tipus totalitari quan no només neguen la democràcia i el parlamentarisme, les llibertats i els drets, sinó que també estableixen un sistema polític de partit únic en el qual el cap de l'Estat i del partit únic és la mateixa persona, que concentra poders, autoritat i lideratge carismàtic reforçat per un fort aparell de propaganda. Les ideologies totalitàries no només instauren una ideologia o línia de pensament oficial, sinó que també aspiren a que les masses es mobilitzin a favor d'aquesta ideologia i el seu líder carismàtic. A la vegada que qualsevol dissidència política és perseguida per la policia secreta, s'instaura la censura i la repressió o eliminació física de tots els opositors. Els totalitarismes, amb el seu sistema de partit únic, lideratge carismàtic i ideologia oficial, poden ser tant de dretes com d'esquerra. El totalitarisme de dretes seria el feixisme italià de Benito Mussolini o el nazisme alemany d'Adolf Hitler durant el període d'entreguerres. Ambdós crearen un règim polític dictatorial de partit únic, amb pensament únic i lideratge carismàtic, amb idees nacionalistes, imperialistes, racistes i antisemites, en el cas alemany, que cercava l'eliminació de tots els opositors polítics, les diferències racials i sexuals. El totalitarisme d'esquerres seria el comunisme soviètic, majorment el de l'etapa stalinista, amb el seu sistema polític de partit únic, lideratge únic, carismàtic, tant en el Partit Comunista com en el govern soviètic o dels soviets, control ideològic, censura i persecució de la dissidència política amb el Gulag o organització de camps de treballs pels presoners i dissidents polítics. Un altre exemple seria la Xina comunista de Mao Zedong o Xina maoista, que s'ha transformat en un sistema polític de partit únic amb una mena de capitalisme d'estat. Quan no hi ha separació entre el poder religiós i el poder polític, és a dir, que el líder religiós i el líder polític d'un estat són la mateixa persona i que les lleis i la moral religiosa prevalen sobre l'organització política i de govern, estem davant d'una teocràcia. En la teocràcia, la llei religiosa, cas de la xària en el món islàmic, imposa que el poder polític i religiós es fonguin en una sola unitat ideològica i institucional, compartint líder tant pels assumptes polítics com religiosos, cas de l'Iran dels ayatolàs o l'Afganistan dels talibans.